Si disposeu de 24 milions d'euros i voleu comprar un illot, teniu sort. El despalmador, situat a tan sols 150 metres al nord de Formentera, està en venda. Té una extensió aproximada d'un quilòmetre i mig i hi ha construïdes dues cases i una capella. La notícia, publicada avui a Diari Ibiza, ha generat divisió d'opinions entre els veïns de l'illa. Doncs em sembla bé perquè és patrimoni de l'illa i crec que és una cosa que hem de conservar i no importen els diners. Si algú l'hauria de comprar, hauria de ser una institució pública, però no una institució privada. Bé, crec que és una propietat privada. Si és privat, suposo que és susceptible de ser venut. Suposo que, bueno, bé, 24 milions d'euros. És molt, és molt. Jo no me'l puc comprar. El 1932, Bernardo Cinnamon James va adquirir l'illot per 42.500 de les antigues pessetes. Ara es ven per 24 milions d'euros, quantitat similar al pressupost anual del Consell de l'Illa, la qual cosa n'impossibilita la compra. Tot i això, la voluntat de l'ENS és que pugui ser de propietat pública. La preferència del Consell Insular de Formentera seria que aquest illot fos públic, pertanyeix com altres finques públiques que hi ha a Formentera, com a Can Marroig, com se tanca allà dins. Però clar, el cost és prohibitiu i haurien de ser altres administracions que fessin càrrec d'aquesta compra. I si Espalmador, inclòs dins del Parc Natural de Ses Salines, supera el vostre pressupost, l'altra opció que teniu és llogar l'illot de Tagomago. Passar-hi un mes a l'estiu costa 120.000 euros i ara, després de la temporada, el preu és de 100.000.